I en política municipal, avui els grups de l'oposició a l'Ajuntament de Tortosa han refusat els pressupostos presentats per l'equip de govern. El PSC diu que no s'han consensuat les propostes presentades ni tan sols amb els pressupostos participatius. Critiquen que no es contemplen augment de partides en fires i consideren insuficients les destinades a polítiques socials. El PSC denuncia el que consideren una operació de maquillatge al pont de l'Estat amb una excessiva inversió. El PSC, a més, han tornat a carregar pel projecte de les piscines municipals. No hi ha res de les piscines. On estan les piscines? Aquella gran promesa del senyor Bel, l'engany del senyor Bel, que si recordem, pronte farà dos anys, tenia que haver un projecte damunt la taula aprovat, licitat, perquè les piscines comencessin a construir. No hi ha res de les piscines. Sembla ser que alguna pregunta d'algun periodista, algú de vostès, va dir que potser hi haurà una modificació pressupostària durant el transcurs de l'any i que s'inclouen les piscines. La gran promesa de Bel en què va enganyar la ciutadania tombant les piscines el 2011, 15 dies abans de les eleccions, estem quasi el 2016 i res, ni estan ni se les esperen.